Des de Compromís creiem que aquesta iniciativa no és mèrit de ningú. És un deute que té la ciutat amb Raimon, amb el que significa. És una manera de posar en el lloc el que és evident. No es tracta de posar-se medalles ningú, com se vol fer veure, sinó d'alegrar-nos de la riquesa cultural d'aquest poble, de la sort de ser la pàtria d'un personatge com Raimon. I en un moment tan important, un moment tan significatiu, em sembla molt lamentable que des del grup de l'oposició es qüestiona i es faça política d'aquest homenatge. Una cosa és que els grups de l'oposició discrepen de la política cultural, que tenen tot el dret, tenen tot el dret a parlar de si s'han passat diners d'ací, s'han passat diners d'allà, però jo crec que no és un moment de posar-nos a discutir en un punt que el que hauríem d'estar és acordant l'homenatge, un homenatge que se li deu a un personatge que ha parlat de Xàtiva per tot el món, que ha fet la seva carrera fora de Xàtiva, clar, perquè és un personatge internacional, que ha anat a buscar allí on podia fer la seva carrera i allí on podia tindre oportunitat d'arribar on li feia falta i on es mereixia. Pot ser, si en comptes d'anar-se'n a viure a Barcelona se n'haver anat a viure a Madrid, a vostès no us pareixeria malament. Bé, al respecte, jo crec que si l'inici de l'expedient va ser una cridada del regidor de Cultura, de Jordi, a Raimon, haurà sigut com feia Rus, que cridava a un amic per a dir-li vine que tinc un solar per a requalificar i vas a poder posar-te allí alguna cosa, pot ser que a vostès els haurà paregut bé. Vostès han fet homenatges a moltes persones, han fet homenatges sense passar pel ple dues vegades, sense obrir un expedient, sense fer tot un procediment com toca, en el qual ha pogut participar molta gent, en el qual s'ha pogut discutir. Han fet els homenatges quan han volgut, s'han gastat els diners els que han volgut en actes, en inauguracions, en homenatges als senyors com del Bosque, que no havia fet res per a aquesta ciutat, i un dia sense vindre, perquè se li va ocórrer a l'alcalde, va vindre i li va fer un homenatge.